Estic anant cap a l'hostal. Mireu. Sí, estem en novembre, però així és Nadal. Botelles de mistela. Que dubte que sigui mistela. No sé, m'estic arribant, ¿vale? I el Codi té costreres i ponts i Edimburg té escales a munta. Crec que aquestes són les primeres, però em tocarà pujar moltíssimes més. Així anem, mireu. Three hours later. Ai, Déu. I encara hem arribat a l'hostal i més escales. I un carreró cobert, molt cuco. En l'hostal, el que passa és que l'habitació no està preparada fins a les 2:30. O sigui, jo vaig pensar que arribava a les 9, que en realitat arribava a les 9:30, però està encara en procés, així que heu de deixar la maleta en el típic lloc de maletes i tal. I ara sí que sí, me'n vaig a veure la ciutat. Estic a punt d'arribar a la Royal Mile, de camí al Parlament, que se suposa que tinc una visita guia, però no sé si arriba perquè és en mitja hora i està lluny. Crec que està afinant, segurament, la dolçaina escocesa. Això és ja el Parlament. He arribat... Bé, de moment jo diria que he arribat ara, però ara ho sabré quan arribi a la porta. Serà tot el que he vist, a banda de carrerons i cases antigues, és tot super antic. Però el Parlament és precisament el contrari. És el Holyrood House Palace. Se suposa que ve a dormir la reina d'Anglaterra quan ve a Edimburg. Una caseta, com qualsevol altra. En el Parlament no es pot gravar ni fer fotos, per tant no hi ha, només per fora. I ara he aconseguit arribar a Carlton Hill, que m'ha costat la vida perquè no ho trobava. I més escales. N'hi ha gel. Imagineu el fred que fa. Està molt guai. Tot de fang.
feia com jo, però bé, ja m'he hagut de posar els guants de la neu perquè fa un fred que pega. Estar quieta i aquestes coses. I ara baixaré cap a la Royal Mile, l'altra volta però a través d'un cementeri, i així ja també m'agrada. I a veure què més trobem per allà. Fa molt res acabo de dir que volia passar fins a l'altre carrer, fins a la Royal Mile, a través d'un cementeri. Bé, com es pot veure, estic en un cementeri, que és al qual he entrat, però no dona a aquell carrer. O sigui, es veu que hi ha un cementeri així i un altre a l'altre costat. I ara mateixa estic enmig del cementeri perquè m'he perdut. Però vaja que es refrega el camí i ja està. He trobat el Parlament, he trobat Carlton Hill sense perdre'm, no sé com. Vam entrar a un cementeri que no és massa gran i em perdre. Però soy así. És l'Hotel Balmoral i a banda d'històries i llegendes sobre fantasmes i tot això com tot en Edimburg, també va ser on es va allotjar J.K. Rowling en el 5è pis o què, i ahir just ahir va acabar les relíquies de la mort, just així, a veure, és una passada d'hotel. És el típic hotel que no crec que em pugui permetre en la vida, però està molt guai. Well, I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Well, I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Well, I just want you for my own, more than you will ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Well, I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Well, I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas.
got you for my own, more than you will ever know. What more can I do? All I want for Christmas is you. You, baby, is you. All I want for Christmas is you. Baby, is you. All I want for Christmas is you. Baby, is you. Encara estic en el Royal Mile, però en un carreró més o menys que hi ha al costat. Just en aquesta part n'hi ha com una espècie de passeig de la fama d'Edimburg. Everybody! One! Look, everybody pay attention, okay? 1, 2. Alright, from the top, here we go. 1, 2, 3. Give it up for Homer! Fantastic, right, please. Give it up for them! Okay, here's the best horse I've ever had. Yes! Oh my God! Ready, go! Fantastic! Such good luck. Alright, come on, here we go. Engine show all together. Flat. Flat. Flat, that's it. Everybody, not just the trunks. Louder. Faster. Yes, thank you! Reventa. Així que crec que tocarà descansar un poquet. Estic ja en l'hostal. I aquestes són les vistes des de la porta de l'hostal. El castell.